Un grup d'alumnes d'un institut de Ripoll marxaran a Atlanta el mes que ve i van a competir contra més de 100 equips de tot el món amb el seu robot fet amb peces de Lego. Un robot que ha de complir diverses missions aplicables a camps molt diversos, des de la nanotecnologia aplicada a la medicina fins a la manipulació d'àtoms. Aquest robot autònom, construït amb peces de Lego, competirà a la First Lego League, una competició de Lego d'abast internacional que s'ha celebrat a Atlanta entre els dies 10 i 15 d'abril. 7 alumnes de l'Institut de Ripoll han estat les encarregades de muntar i programar el robot perquè realitzi una sèrie de funcions bàsiques. Les noies disposaran de 2 minuts i mig per a realitzar un màxim de 9 missions. Les ripolleses ja van participar al campionat estatal celebrat a Barcelona el desembre passat, on van guanyar el premi al millor treball en equip. Després d'aquest reconeixement, es van animar a buscar altres competicions d'abast internacional. Había dos opciones, Noruega o Atlanta. El equipo ganador de la competición era el que escogió Atlanta. Y luego del resto de premios que hubo, digamos, los únicos interesados en participar fuimos nosotros, fue el equipo de las chicas. I per això van a Atlanta. Ara, les noies aprofiten aquest mes que els queda per acabar d'ultimar tots els detalls. Anem allà molt nervioses, però molt il·lusionades i esperem que vagi molt bé, perquè ens estem esforçant molt i, de moment, el que més ens costarà serà l'idioma, perquè ho hem de traduir tot en anglès i, clar, no estem acostumades, com que ja a Barcelona no vam fer català. Ara hem de tornar a gravar l'obra de teatre que hem de presentar a Atlanta, amb els diàlegs traduïts, estan demanant ajuda als professors d'anglès de l'institut, i amb molta il·lusió de que tot surti molt bé i amb ganes de passar-nos-ho molt bé allà a Atlanta. A la competició hi participaran 104 equips de 40 països diferents i l'equip de Ripoll és l'únic que representarà Espanya.